Click Hockey és una empresa que vam fundar el 2009, que consta de tres potes, diríem, no? És un e-commerce, distribució i retail. Vale? Tot bé perquè jo he sigut jugador de hockey tota la meva vida, des dels 6 anys, i el 2001, gràcies a una Copa del Món que vaig anar amb la selecció espanyola a Austràlia, allà una marca em va fitxar. I allà tot el tema d'e-commerce començava a funcionar ja. Llavors, quan vaig arribar aquí, em vaig posar a treballar com a enginyer, però una mica amb aquella visió de que jo havia vist a Austràlia. A partir d'aquí vaig començar a importar material i és quan, després de mig any més o menys, creo la marca. Ara estem treballant i creant una nova identitat de marca molt relacionada amb la sostenibilitat. El que aconseguim és conceptualitzar tota l'estratègia d'ecodisseny per aconseguir prendes sostenibles o productes tèxtils sostenibles del rendiment. Això ens ha anat superbé per poder fer un salt de valor, de propòsit i qualitatiu per la nostra empresa i al final el que repercuteix, no? I això aconseguint que tallers catalans, potenciant la indústria textil catalana que històricament ha sigut tan potent i aconseguint producte reciclat que sobretot ve del fons marí, al final aconseguim tancar una mica aquest cercle per produir un producte d'esport per al rendiment que realment tingui un impacte positiu a l'entorn, a la societat i a tot el que ens envolta, no? I per mi el que era important és que si fem una passa, que fos en un sentit i que fos estudiat i científicament, que tingués l'impacte que toca, no? Perquè si no aquest propòsit ja no tindria sentit, simplement seria un tema de màrqueting. I és per això que bueno, estem orgullosos de poder dir que treballem amb Sequal, no? L'empresa Sequal és una empresa que fa un treball molt important en tot el tema de pescadors que pues, anaven a buscar el peix i tot el plàstic que recollien pues, es tornava. Hem aconseguit crear una estratègia amb ells de que tot aquest plàstic es torni en el port i a partir d'aquí que es transporta a una planta on ho separen i el que es pot aprofitar aquest plàstic ho converteixen en el fil, aquest fil que es diu Sequal i que ve del mar. Per tant, aquí estem fent dues coses, no? Una és estem reciclant producte que no tindria un futur, vale? I l'altre és que estem netejant el mar. El que m'agradaria remarcar també és la figura o el paper que ha tingut Eurecat amb tot això. Els hi proposo, m'assento amb un equip de treball i clar, hi havia gent que era fascinant, que jo els hi preguntava coses i bom, m'ho responien tot i tenien moltes capacitats dels seus temes i em va impressionar perquè les coses que tu creus, que tu penses i tal, doncs ells t'ho anaven repetint, et anaven donant respostes i tot científicament provat, no? I vaig dir, amb aquest equip haig de poder fer coses, no? És a partir d'aquí que neix amb la idea de crear els productes sostenibles, m'ajunto amb ells i a partir d'aquí podem aconseguir tant la subvenció de l'ARC com poder fer aquest treball conjunt per aconseguir el que ara estem fent, no? Sobretot hem treballat ara amb l'equip de teixits que està al Maresme, entre Canet i Mataró, i després també amb l'equip d'impacte ambiental que està a Manresa. Jo el que dic és que al final, una idea per portar-la a l'acció, moltes vegades no pots fer-ho sol. I aquestes col·laboracions pues, fan que les coses puguin tirar endavant, i no només tirar endavant, sinó que puguin tenir un creixement qualitatiu important. La selecció de materials, el procés de fabricació i la proximitat, la localització, ens porten a la reducció de l'impacte ambiental. Poder treballar amb equips especialistes en segons quines coses et fa, una, aprendre tu, inspirar-te, i alhora anar molt més ràpid a un objectiu. Vale? I això és un punt superimportant de que jo surto d'aquí tenint més ganes de fer projectes amb gent d'aquest tipus. No? Comences a descobrir coses que després dius és que ho haig d'explicar a la gent això. Perquè si només veure la diferència entre produir aquí o produir allà i a sobre, no amb material verge sinó amb reciclat, que estàs netejant el fons del mar, aconsegueixes reduir un 40% la petjada de carboni obtenint el mateix producte, clar, és que això s'ha de dir. No perquè jo em pugui fer gran, sinó perquè la gent ho pugui fer, perquè és que on hem d'anar, no? Al final, tant per les meves filles com per tu mateix, el que deixes ha de ser com el que t'has trobat.